A una fàbrica del Poblenou es va crear la moto que enamorarà a barcelonins de totes les generacions. Aquesta història va passar aquí. Estem al carrer Pamplona, amb Pallars, i a darrere meu hi ha la fàbrica Montesa on es va iniciar el muntatge i la creació de l'Impala. Jo era jefe de muntatge i em van encarregar muntar un prototip, o la primera unitat, per fer una distribució del muntatge, perquè volíem fer 10 diàries. Era fantàstic, a l'hora de muntar-ho era una novetat completament. La gent del mateix muntatge volíem veure què fèiem i com era aquell aparato que estàvem muntant a part. És completament diferent, era nou, era una sensació de tindre alguna cosa realment que tenia que anar molt bé. És que tenia que anar molt bé, estava molt ben dissenyada. Estava dissenyada amb molt mimo, estava als petits detalls. És que les coses grans són les coses petites. Les coses petites fan que la cosa sigui gran. Per què? Perquè era un disseny totalment nou. Estem en un dels pocs tallers que queda a Barcelona, especialistes en Impala, i un taller històric de Montesa de molts anys. La Impala està dissenyada des de la senzillesa. Això vol dir que davant d'una solució sempre s'opta per la solució més senzilla. Això ha fet que sigui una moto molt senzilla i, per tant, amb un manteniment molt fàcil. Això explica que, per exemple, encara perduri per la circulació de Barcelona i d'altres llocs, però és una moto molt associada a lo que és el paisatge urbà de la ciutat de Barcelona. Té un soroll molt característic, un pam-pam-pam-pam-pam-pam que se sent des del carrer i que la fa molt característica i la fa molt personalitzada. És una moto amb una personalitat molt pròpia que en el seu moment va portar moltes solucions i que es va vendre molt bé. La Impala va tindre molt èxit a Barcelona, però va tindre molt èxit arreu. La Impala va ser una moto molt venuda a tota Espanya, especialment als llocs que era de moto, tot el Llevant, Andalusia. Va ser una moto molt preuada perquè inicialment inclús ja hi havia el 600, però l'opció de comprar-se una Impala era comprar-se una moto ja amb una sèrie de característiques innovadores importants per la gent que no podia permetre's comprar-se un 600 en aquell moment, i per tant va tenir una difusió molt àmplia. El motor de la Impala està molt ben fet. Llavors és una moto que, a part de ser una moto molt popular i molt turística, té un punt esportiu que de seguida va ser molt agraït i per tant es va utilitzar molt com a moto de competició. I és una moto que ha perdurat, que s'ha mantingut rodant per la ciutat i que ara esdevé una moto que és objecte de culte, podríem dir-ho així, perquè han sortit diversos clubs, com el Motoclub Impala, que la cuidem i intentem que la seva imatge perduri a la ciutat, però a més és una moto que ha anat passant de generacions en generacions i ara hi ha molts joves que havien vist Impales a casa, dels pares, inclús dels avis, i que continuen mantenint-les. La Impala ara està passant un moment difícil perquè la llei de la normativa de baixes emissions no la deixa circular lliurement o la deixa circular només uns determinats horaris i uns determinats dies. I en aquests moments estem absolutament acotats a la seva utilització. Nosaltres voldríem que hi hagués una certa comprensió i un cert diàleg per trobar solucions on d'alguna manera aquest patrimoni es pogués valorar.